plantes són un complement ideal per a les persones que fan activitat física, però no només els esportistes en poden fer ús, també aquelles persones que tenen una vida activa va bé per dur-les com a piscolabis a dins la bossa. Els cereals, els fruits deshidratats o els fruits secs són tres dels ingredients principals que aporten aquest complement alimentari. Però què ens aporta cadascun d'ells? I sobretot, com actua el nostre cos mentre fem una activitat intensa? Tot això, a més d'aprendre com es fan barretes energètiques de manera fàcil, bona, saludable i econòmica, és el que aprens en el taller de barretes energètiques. T'hi esperem!